saps el que és quan un se li enfren una mica els collons? Tinc els paperots que m'exploten ja. Que ho entengui, ho entengui. I el que no, el que jo sempre dic. Calavera pinta i fer-li la ratlla al mig. M'he cansat d'aguantar i no dir res. Me la porta fluixa. I si no tinc raó, me la tallo i em faig monja. Bon Nadal a tothom.